Una cita mundialista és una mica més llarga, no? Això sí que és cert, que hi ha etapa de diumenge, que el shakedown és dijous i ara aquí és divendres, però la resta és la mateixa. Al final, organitzar un rally, qualsevol que organitzem una prova d'aquestes característiques, hi ha coses que no les pots menys tenir. El tema de la seguretat, els comissaris que tenim a la carretera, cronometradors, els verificadors, això ho tenim igual, no? Per tant, sí que és una mica més curt, però d'una logística, com sempre, complexa. Bé, tenim un campionat bastant obert, el Supercampeonato d'Espanya, amb l'al·licient que aquí, a part dels pilots que ara lideren i que estan en posicions de podi, tenim un parell de pilots que s'han afegit al Rally RAC, que són el Nil Solans o el Pepe López, que és l'actual campió d'Espanya, que veurem on estan, no? N'hi ha uns que s'han fet tot el campionat i aquí en venen dos que els hi donaran molta guerra, segur. Jo crec que tindrem uns dies en què hi haurà molta participació de gent que vindrà a visitar i a gaudir del món de l'esport. Cal dir també que hem recuperat el shakedown, que era una prova que es feia en terra aquí a casa nostra, que era molt ben acollida, i sobretot que el dissabte doncs, gaudiran d'un tram urbà que és un dels espectacles més grans que puguem veure dins el que seria una prova de motor. És a dir, l'aficionat del rally va al rally igual, no? És cert que el campionat del món doncs, pot portar unes quantitats de públic que estem segurs que el Supercampionat d'Espanya no les durà. Però no serà un rally... És un rally que tothom té ganes de veure, un rally de terra del Campionat d'Espanya que aquí a Catalunya també feia temps que no hi era, per tant, la possibilitat dels aficionats, els de fora, a venir aquí i els d'aquí de poder veure tots els pilots del Campionat d'Espanya. En definitiva, també veuran córrer molts cotxes, són molts els participants que hi ha en aquesta edició del Campionat d'Espanya i disfrutar de la prova del motor. És veritat que no és la internacional, però no deixa de ser una prova esportiva del motor i, per tant, dins el que seria el passeig Jaume I, que efectivament és un gran espectacle. Clar, la terra és l'espectacularitat, no? La terra dona el cotxe, es mou molt més, el pilot ha de tenir unes altres habilitats. I és cert que, per exemple, pels pilots de Campionat d'Espanya i els de Campionat de Catalunya, que també participaran a l'etapa de dissabte, començar amb un tram, per exemple, ja de 23 quilòmetres ja és, no? Campionat del món, estan acostumats a trams una mica més llargs, aquí els pilots no tant, nosaltres els hi hem posat igual tothom il·lusionat, no? I ells també, tothom, tots els pilots, tothom està molt content de poder participar en un rally com aquest, normal, lògic, eh? Aquí hi ha la categoria absoluta, que és la del Supercampionat d'Espanya, però després també tenim, per exemple, la FIA Rally Star, que és una promoció que ha fet la FIA, la Federació Internacional, escollint 6 pilots amb unes seleccions d'arreu del món i els hi han fet fer unes proves, 6 proves, una d'elles és la nostra, que estem molt contents de que siguin aquí, i l'altra, per exemple, la Copa Peugeot. Aquí veieu un dels vehicles, el del Sergi Pérez, que es juga el campionat aquí, un dels nostres pilots RAC, i bueno, que li desitgem tota la sort del món i que té 2 dies per poder lluitar contra un pilot portuguès a la Copa, que li pot donar el pas l'any que ve córrer amb vehicles de prestacions més altes. No? Per tant, aquesta està en joc el volant RAC, que són els pilots el que va guanyar el Sergi l'any passat. Per tant, aquí tenim tota l'escala, des del pilot que comença fins als pilots que ja s'hi poden dedicar. Aquest, diguem que seria l'any dels pilots emergents, no? Campionats d'Espanya, tenim totes aquestes copes de promoció, el que fa és que aquí veiem pilots que probablement d'aquí uns anys direm, ostres, aquest era aquell que corria amb aquell cotxe més petit, no? I ara està lluitant o per un campionat d'Espanya o fins i tot per un campionat del món, no? És l'escola. Quan veiem els pilots del campionat del món no surten del no-res, sinó que surten d'aquests campionats que tenim aquí. Hi ha un hàndicap que és molt important i cal dir la veritat de les coses, i és que han entrat molts països que volen acollir aquesta prova internacional. Com he dit anteriorment, resulta que la Federació Internacional no vol doncs, incrementar les proves i, per tant, hi ha d'haver rotació. Però la diferència està en que entren països que els seus governs respectius i els autonòmics aporten moltíssims diners, i aquesta és la desavantatge que podem tenir, no només Salou, sinó Salou, la Diputació de Tarragona i, en definitiva, també el RAC. És a dir, que hauria d'haver un compromís ferm per part del govern de la Generalitat de Catalunya, perquè no deixa de ser una prova també del Campionat de Catalunya, i com no també implicar el govern d'Espanya, perquè de la
mateixa manera que l'últim país que ha entrat, que és Polònia, i que té la capacitat d'aportar 3 milions d'euros, que també els nostres governs respectius aporten diners perquè això pugui ser acollit a Salou, pugui ser acollit al Camp de Tarragona i el que és el territori, i per tant a Catalunya. I això, que és una promoció per a tothom, hauria de venir doncs, amb una aportació econòmica del nostre govern. Jo estic convençut que sí. Hi ha circumstàncies, evident, que fan anys, ara fa que no tots els ral·lis hi puguin ser sempre, però estic convençut que tornarem a tenir el Campionat del Món aquí, segur. Tenim unes infraestructures que van molt bé per organitzar un ral·li, des de la capacitat hotelera i de serveis que té Salou, l'entorn de tota la província, no? Des dels trams de Terres de l'Ebre, que és la zona de Terra Alta que toquem aquest any, també alguna de l'Alt Camp, però la zona de la Conca de Barberà. El lloc ja fa molts anys que hi som, des de l'any 2005, i és un lloc que per nosaltres és ideal, i el suport que tenim, estem agraïdíssims al suport que ens donen. En tota Catalunya no hi ha cap indret millor que Salou i el seu territori, la província de Tarragona, doncs per voler acollir i organitzar una prova d'aquesta magnitud. De fet, anaven amb altres llocs i al final vam veure que les millors condicions les prestem nosaltres, la presta Salou i la presta PortAventura i la presta tot el territori. És el millor indret per poder realitzar una prova tan internacional, un mundial, com també la prova del Campionat d'Espanya. No hi ha un altre indret a tota Catalunya. Aleshores, és un reclam també perquè el govern de la Generalitat, pensant en la prova internacional, en el Mundial, aporti uns diners necessaris per poder competir amb altres països.